I ara ha arribat el moment de la lectura del manifest. I ara pujaran dalt de l'escenari les regidores Montserrat Vilella, Montserrat Flores i Noemí Llaurador. També puja, ja s'ha quedat a dalt de l'escenari, la Pilar López de Safareix Poètic, que serà la que llegirà el manifest. Moltíssimes gràcies. Bona tarda. Som aquí per celebrar la pau i per reclamar la pau. Per celebrar-la, perquè de pau en tenim. Estem aquí al mig de la plaça, estem jugant, xerrant, caminant, no, i no ens passa res per fer-ho. Tenim pau i tenim llibertat. Podem portar la vida, una vida diària més o menys normal, i per tant ho celebrem amb alegria. Però també la reclamem perquè a casa nostra hi ha persones que viuen amb conflictes de diferents àmbits, i també no gaire lluny de casa nostra hi ha persones que no tenen pau de la que entenem a nivell global. Persones que els hi cau la mort del cel, com diem sovint, no? Els hi cauen bombes del cel. Per tant, cal celebrar allò que la tenim, reclamar que n'hi hagi i treballar perquè n'hi hagi, perquè la pau no arriba del cel com una cosa espontània, sinó que la nostra vida diària, la manera com parlem, la manera com actuem, la manera com ens relacionem amb els altres, fem que la pau sigui possible. El manifest que enguany ha aprovat la ONU per aquest dia d'avui, el Dia Internacional de la Pau, ens parla d'això. Ens parla de què hem de fer a nivell del món perquè la pau sigui possible. I ens parla de polítiques i d'actuacions a nivell molt global, ara ho veureu, que tenen molt a veure amb la pau, encara que potser a primer cop de vista no ens ho semblés. La Pilar López, membre de Safareig Poètic, agraïm que hagi volgut llegir el manifest avui per tots nosaltres. Manifest Dia Internacional de la Pau, 21 de setembre de 2016. Cada 21 de setembre se celebra tot el món el Dia Internacional de la Pau. L'Assemblea General de les Nacions Unides ha declarat aquesta data dia consagrat a l'enfortiment dels ideals de pau, tant entre totes les nacions i tots els pobles, com entre els membres de cadascun d'ells. El tema triat per aquest any és els objectius de desenvolupament sostenible, elements constitutius de la pau. Els 193 estats membres de les Nacions Unides van aprovar per unanimitat els 17 objectius de desenvolupament sostenible en una cimera de líders mundials celebrada a Nova York el setembre de 2015. La nova i ambiciosa Agenda 2030 per al desenvolupament sostenible demana a tots els països que comencin a treballar per aconseguir aquests objectius en els propers 15 anys. La seva finalitat és eliminar la pobresa, protegir el planeta i garantir la prosperitat per a tothom. Els objectius de desenvolupament sostenible són necessaris per aconseguir la pau en els nostres temps, ja que el desenvolupament i la pau són elements interdependents que es reforcen mútuament. La sostenibilitat aborda les necessitats fonamentals del present sense posar en perill la capacitat de les futures generacions per satisfer les seves pròpies necessitats. Els reptes actuals plantejats per la pobresa, la fam, la disminució dels recursos naturals, l'escassetat d'aigua, la desigualtat social, la degradació ambiental, les malalties, la corrupció, el racisme i la xenofòbia, entre d'altres factors, suposen un desafiament per a la pau i generen un terreny fèrtil per al sorgiment de conflictes. El desenvolupament sostenible contribueix de manera decisiva a dissipar i eliminar aquestes causes de conflicte, a més d'establir
les bases per una pau duradora. La pau, alhora, consolida les condicions requerides per al desenvolupament sostenible i mobilitza els recursos necessaris que permeten a les societats desenvolupar-se i prosperar. Aquests són els 17 objectius de desenvolupament sostenible. Erradicació de la pobresa, lluita contra la fam, bona salut, educació de qualitat, igualtat de gènere, aigua potable i sanejament, energies renovables, ocupació digna i creixement econòmic, innovació i infraestructures, reducció de la desigualtat, ciutats i comunitats sostenibles, consum responsable, lluita contra el canvi climàtic, protegir la flora i fauna aquàtiques, protegir la flora i fauna terrestres, pau i justícia i aliances per als objectius mundials. Cadascun d'aquests objectius és un element constitutiu de l'estructura mundial de pau. És fonamental, doncs, que mobilitzem els mitjans necessaris per tal que puguin ser aplicats. Entre altres, necessitem recursos financers, disseny i transferència de tecnologia i creació de capacitat. També hi tenen un paper fonamental les aliances. Tots en sortiríem beneficiats i cadascun de nosaltres hi pot contribuir d'alguna manera. Treballem, doncs, per la pau. Bé, doncs, bona tarda a tothom. Per concloure aquest acte en el que hem llegit el manifest, i de fet és extens i explícit amb tot el que proclamem i demanem, volia, en nom de l'alcalde, que s'ha excusat i a última hora li ha sorgit un problema d'agenda i no podrà estar aquí amb nosaltres, però sí que la regidora Flores i la regidora Noemi i jo mateixa, en nom de tot el consistori, us volíem adreçar aquestes petites paraules. La primera és d'agraïment a totes les entitats que treballeu cada dia per fer la pau possible al món. I també perquè en un bon dia vau decidir que potser calia fer un pas més i a part de la feina que feu conjuntament com a entitat, us vau voler organitzar en certa manera a la ciutat de Reus i demanar-nos fer algun pas més com a ciutat. Us agraïm que ens haguéssiu demanat de poder organitzar aquest acte i que ara el podem estar compartint tots plegats, perquè és la manera de poder vèncer allò que la individualitat no ens permet, que és aconseguir grans fites. Aconseguir la pau al món, la pau en els diferents àmbits, no és cosa d'una persona, sinó és cosa de tots, de fer-ho entre tots junts. Per tant, tingueu clar, tots els que hi treballeu, tots els que us sumeu com a ciutadans de Reus, que des de l'Ajuntament estem al vostre costat, volem ser agents de pau, perquè la pau es perd quan les persones perden aquesta capacitat, però la pau es guanya quan les persones busquem aquesta capacitat per nosaltres i per tots els altres. Per tant, siguem tots agents de pau, des de les administracions, però sobretot com a ciutadans del món. Gràcies.